Tornem aquí al sofà de la finestra, ara per parlar d'un llibre que precisament s'ha presentat aquest dissabte amb molta gent. Ara ho comentàvem fora de micros amb el seu autor, una bona presentació, de seguida en coneixerem tots els detalls, i un llibre que descobrirem de què tracta. El seu títol ja ens indica una mica, tracta de Sant Privat d'en Bas, la plana del Puigcercós. Avui el tenim aquí al plató, ara el veiem amb imatges i hem convidat el seu autor, en Josep Maria Ginaveda. Josep Maria, què tal? Benvingut, com estàs? Hola, bon dia, molt bé, gràcies. Bé, Josep, una mica explica'ns de què va aquest llibre, perquè el decideixes fer, el veiem, segurament hi ha molt de contingut. Tracta, el títol ho diu, Sant Privat d'en Bas, la plana del Puigcercós, una mica de què tracta el llibre? Bé, aquesta, diguem-ne, seria com la segona part. Hi ha la primera part, que és el primer llibre que vaig fer sobre el poble de Sant Privat, que era la zona de muntanya, o sigui, les cases de muntanya, que van tenir molta importància i que, doncs, em limitava, doncs, aquestes cases, doncs, de ben bé de Santa Magdalena, Santa Magdalena, doncs, Platravé, Sallent, Freixeneda, Collfred, o sigui, les cases que estan ben bé a l'altiplà, estan a més de 1.200 metres. I ara, doncs, faríem la segona part, que seria les cases, doncs, de la plana, i la gent, els costums, tradicions, a més, enfocant, doncs, també el tema, doncs, de la religió, de l'ensenyament, d'anar a la mili, etcètera, etcètera. Què hi descobrim en aquest llibre, que hi podem descobrir? No sé si és un llibre que fins i tot la gent de Sant Privat es sorprendrà del que llegeix, pel que es pugui dir, o és un llibre que es descobreix molta història del municipi? Bé, segurament que sí, perquè jo, tot i que he nascut a Sant Privat i he estat tota la vida, doncs, a Sant Privat, he treballat, he sigut funcionari de l'Ajuntament, he sigut regidor de l'Ajuntament, he participat en moltíssimes coses, doncs donava la impressió que de Sant Privat, doncs, sabia moltes coses, i és veritat que en sabia i en sé, però el fet de fer aquest llibre i parlar, doncs, amb més de 200 persones entre un llibre i l'altre, doncs, he descobert moltes coses que desconeixia i algunes altres, doncs, que en tenia una informació, doncs, errònia. I segur que sí, que hi ha molta gent, alguns ja he trobat, doncs, que m'ha dit: ostres, no sabia que aquest, doncs, havia vingut allà. Hi ha gent, doncs, que està en una casa que dona la sensació que tota la vida hi ha hagut aquella mateixa família, i no, doncs, els anys de fa 50, 60 anys hi havia molta mobilitat, hi havia molta, la gent era molt nòmades, que canviaven molt sovint de casa. Clar, ara tornava a comentar això, eh? Què descobrim de la història de Sant Privat d'en Bas? Algun detall que podries destacar de la història que es pugui veure en el llibre? Bé, que el primer llibre constatàvem, doncs, que la vida a muntanya era molt dura, era subsistència dura. Tret d'algunes cases molt grans, doncs, la resta, doncs, era subsistència molt dura. La plana era també subsistència, més plàcida. O sigui, no tan complicada, però més plàcida. Però fins als anys 60, que va començar, doncs, la gent, doncs, a passar del sector primari, que fins a llavors representava el 90% doncs, de l'activitat econòmica, anar donant la volta, la gent anava anant cap a la indústria i serveis, anant a piquen a treballar al lot o amb activitats que es feien, doncs, de turisme allà mateix, per passar, doncs, a donar-hi la volta, a ser al revés. Ara, actualment, el 90%, doncs, depèn del sector serveis i de la indústria, i només el 10% de l'activitat agrària, perquè s'ha modernitzat molt i amb molt poca gent poden fer molta feina. Ara comentaves, has parlat gairebé més de 200 persones entre el llibre i l'altre. Això també suposo que no es fa en un dia, ni en dos, et porta molta feina, però abans de preguntar-te com es cuina el llibre, és a dir, amb quin objectiu el fas? Quan et poses a escriure la primera part, què vols transmetre? És a dir, vols que aquesta història quedi escrita i que no es perdi en la memòria? Sí, hi ha tota una sèrie de noms de gent que han passat, doncs, per la muntanya, d'activitats que es feien, de tradicions, de com vivien, de com es divertien, aquí els aplecs que feien, doncs, en fi, tot una mica la vida a muntanya en aquesta època, doncs, i que ha canviat, doncs, radicalment. El sector forestal, per exemple, doncs, tenia molta importància, doncs, molta gent que anava a tallar amb destrals, que després l'havia d'arrossegar amb matxos, i al final, doncs, fins i tot es va muntar, doncs, un telefèric, un cable, que el va muntar en Puig de Vall, en Cols, per baixar la fusta, doncs, des de dalt, Sallent, doncs, fins a baix a la plana. És a dir, que constatava una mica, doncs, aquesta vivència i donar, i a més, amb uns canvis molt sobtats, de passar, doncs, d'una república, doncs, amb un ensenyament, doncs, molt progressista i de ser pioners, doncs, a Europa, a passar, doncs, a una repressió franquista, doncs, tant des del punt de vista religiós com des del punt de vista de l'ensenyament, com de vista polític, social, econòmic. Dic que d'alguna manera hi ha hagut uns canvis radicals en moltíssimes coses, i això penso que sí que val la pena, doncs, de deixar-ho escrit, i que aquesta gent, doncs, que pràcticament és el testimoni d'aquestes 200 o 200 i escaig de persones, doncs, que he pogut parlar.
i les 200 fotografies que hi va haver al primer llibre i les 250 i pico que hi ha hagut aquest segon i que, a més, tinc un recull encara de moltes fotografies que no hem pogut publicar perquè entre l'editor i la Roser, que és la que m'ha ajudat, la meva dona, que és la que m'ha ajudat a fer el llibre, doncs m'ha anat retallant perquè quan tens informació l'aprecies tant que dones la sensació que ho volries publicar tot i, clar, i tot no és possible. Per tant, aquí encara tens material per fer més llibres? És a dir, o bé, aquí ja s'acaba? Crec que això ha quedat bastant... Sí? Sí, jo crec que sempre hi ha coses més per explicar. Uh-huh. El que sí que arran dels llibres s'obre un debat i coses doncs, que no hi són perquè no les he sabut trobar o no me les han explicat, doncs es van aportant. És a dir, que d'alguna manera, dintre la col·lectivitat, doncs, diguem, pràcticament que ja hi serà pràcticament tot. Eh? Llavors, és una època de tants canvis que ha afectat a la majoria de pobles rurals de Catalunya, sobretot doncs, a la Garrotxa, i llavors hi ha alguna especificitat doncs, que és del poble de Sant Privat, com el nom dels mestres, el nom dels metges, el nom dels alcaldes, de guatzils, de secretaris, això és una cosa particular d'allà, però la resta ha sigut un canvi que diguem, ha afectat doncs, pràcticament a tota la Catalunya rural. Ara que parlaves de la feina de documentació, d'imatges, de testimonis, quant temps t'ha portat a tenir-ho tot recopilat? Entenc que és una feina del dia a dia, parlar amb molta gent, de desgranar-ho, com et porta? Bé, he invertit pràcticament un any, el que passa que és una mica com el Guadiana, vull dir, temps més intensos i menys, però si el vols acabar, sí que he de dir que aquests dos últims mesos han sigut molt intensos, perquè al final la informació que has recollit de fa 9 mesos o 10, se't comença a emboirar, a quedar una mica diluïda. Fotografies que ja no saps qui són i que has de... O sigui, que ja et costa un temps per saber aquells qui són i allà on van. És a dir, que això doncs, llavors arriba un moment que s'ha de concloure i s'ha d'anar per feina. Pel que fa testimonis, el perfil de gent que has parlat, entenc que és molt divers, o estem parlant de persones molt grans de tota la vida del poble, de diferents perfils? Hi ha gent, doncs... de 96 anys, per exemple, amb el cap molt clar, que m'han aportat, com la meva tieta, doncs, que m'ha aportat molta informació, i d'altres doncs, de molt més joves, fins i tot, doncs, en la contraportada del llibre, és aquí. Ah, aquí sí. Hi ha els alumnes de Sant Privat que van a l'escola Bertallat. Ah, veus? I que posa aquesta frase que això, el futur del nostre poble està a les vostres mans, o sigui, que està part del jovent. Sí, sí. A dintre hi ha un desplegable, que hi ha la fotografia, dels que vàrem anar a l'escola de Sant Privat, és aquesta, sí. Aquí vam fer... L'imatge, sí. Sí, sí, ho veiem. Aquí hi ha unes 100 persones, vam reunir les 100 persones el 20 d'abril. I això, doncs bé, són la gent doncs, que ha anat a l'escola de Sant Privat, que hem estat a Sant Privat, que hem fet de Sant Privat doncs, fins avui, i la jovent i la mainada d'ara són els que han de construir doncs, el futur. Però val la pena per construir bé un futur, saber una mica d'allà on venim i què fem. I sobretot aquests anys doncs, que hi ha hagut aquesta transformació tan i tan gran, sobretot amb l'economia, com deia abans era subsistència i l'ha fet anar a treballar doncs, a la indústria o als serveis, ha fet que la gent es pogués fer a la casa. És a dir, que una de les coses que hem constatat és que aquest jovent dels 60-70 que va venir a treballar a Olot, va anar a treballar a l'exterior, va sortir del sector primari, va fer prous diners i prous estalvis i prou treball com per poder-se fer la casa. I aquesta generació, doncs, que es varen casar als 70, 80, etc, són gent que disposen d'habitatge propi. És a dir, abans una de les condicions principals per emancipar-se i crear una família era tenir una llar, és fer el niu, i això era vital. I em donem compte que no era tan descabellat perquè actualment un dels problemes que hi ha doncs, és el de l'habitatge. Val a dir que llavors doncs, no es feien anys sabàtics, no es feia doncs, que el lleure tenia tanta importància, no es feien doncs, tantes vacances, però bé, en qualsevol cas era una època i que es va superar sobretot amb esforç, treball, imaginació i molta il·lusió de prosperitat. I s'ha aconseguit i que la gent que ha sortit dels pobles doncs, avui doncs, gaudeixen d'una situació socioeconòmica doncs, molt bona. Ara que parles de futur, veiem els nens a la contraportada i d'habitatge, Sant Privat a dia d'avui, la salut que té com a municipi, que sempre es parla del tema de despoblació, de quin futur té el municipi, té un futur esperançador, és a dir, el municipi
no perdrà un nombre molt elevat d'habitants en un futur molt proper? Bé, si Sant Privat com a municipi es va integrar doncs, amb la concentració que es va fer de municipis, ja forma part de la Vall d'en Bas. Uh-huh. La Vall d'en Bas havia tingut els seus fa 70 i 80 anys 5.000 habitants, havia arribat a 2.000 i poc més, és a dir, que d'alguna manera doncs, aquest despoblament, perquè abans la gent, sobretot pel trasllat, doncs, feia que quan es casava, doncs, si venia a viure, tenia el treball a Olot, doncs venia a viure a Olot. Però, val a dir, que ha tingut prou força com per anar recuperant població i avui la Vall d'en Bas és el segon municipi de la Garrotxa amb més de 3.000 habitants amb creixement, sense un creixement ordenat, perquè també és un lloc bastant privilegiat per viure-hi i el tema urbanístic doncs, està una mica acotat. Però en qualsevol cas s'estan fent cases constantment. Clar. I és un tema que també t'anava lligat amb el sector primari. Evidentment, ara ho comentaves, fa 50 i 60 anys les coses eren totalment diferents a d'ara, i sempre es parla, tu que també estàs dins del sector, d'aquest relleu generacional, no? que es parli sobretot en aquest cas a la Vall d'en Bas. Fa uns dies me'n recordo que venia gent d'Adrinoc i ens comentaven que molta gent ara es troba en procés de jubilació, propietaris de terres, i potser costa, entre cometes, trobar aquest relleu. És una cosa que preocupa això a dia d'avui a la gent del territori, que el sector primari, el sector del camp, de la terra, que sempre ha donat molts fruits a la gent, perdi aquest relleu? Bé, és sorprenent perquè, malgrat el maltracte que des d'un punt de vista de preus que hi ha en el mercat, que el sector primari doncs, té, doncs, malgrat això, com que és molt vocacional i molt professional, és a dir, ara hi ha gent que tenen una formació professional agrària doncs, molt important, una maquinària molt i molt sofisticada, uns mitjans de producció molt i molt elevats, una qualitat del producte extraordinària, doncs fa que no quedin terres abandonades, al contrari, que quan es deixa un camp n'hi ha tres per llogar-lo, i quan doncs, es deixen pastures doncs, també doncs, hi ha dos o tres, malgrat hi ha poca gent, però aquesta poca gent té molta capacitat doncs, per poder fer més feina encara. I afortunadament encara no queden doncs, trossos d'herbs ni de pastures ni de conreu. I això doncs, passa al Ripollès, també a la zona de Molló, sí. Fins i tot que havien arribat doncs, el cupú que tenia doncs, per anar als comunals eren de 1.000 caps, va arribar que només anaven 800 i ara estan a 1.200, 1.300 i estan fent rompudes i tallant arreu plantacions que havia fet Icona en el seu moment per tal de tornar a recuperar pastures. És a dir, que de moment estem fins i tot amb cert optimisme de creixement, malgrat hi ha menys efectius. El que passa és que aquests efectius, que són pocs, tenen molta capacitat doncs, en maquinària i en preparació i poden fer més feina. Clar, perquè no es trenqui aquest creixement, Josep Maria, què fa falta? Fa falta recursos? Bé, falta recursos i de mica en mica doncs, la gent que queda es va constituint com a empresa i que llavors doncs, pot ser doncs, que si no hi ha gent ben bé del sector del poble doncs, pugui contractar gent de fora, fins i tot immigració, vull dir, no era una cosa que no hi havia existit, fins i tot era al revés, la gent de pagès que emigrava doncs, per anar a Bremes i per anar a fer feines exteriors, doncs ara doncs, que comença doncs, les empreses, les cases de pagès, si hi ha empreses, i que poden contractar personal i llavors és fàcil, mentre van creixent, puguin anar incorporant més personal i sobretot amb el sector de la llet, que queda reduït a molt poca gent, però que abans eren unes claus perquè no es podies fer mai, s'han de munir els 365 dies de l'any de matí i vespre, i ara fa doncs, que contractant personal doncs, poden fer doncs, vacances i poden doncs, diguem-ne, tenir una vida social també més normalitzada. Tornant al llibre, sempre quan ve gent aquí, els hi pregunto quan, a qui el dirigeixen o qui està pensat perquè el llegeixi, el miri. Entenc que, evidentment, la gent de Sant Privat s'hi sentirà molt identificada, coneixerà coses, però no sé si també el recomanes a gent de fora de Sant Privat, a gent de la comarca. Bé, sí, perquè hi ha coses doncs, d'excursionisme, hi ha indrets, hi ha l'evolució econòmica, que fins i tot té importància des d'un punt de vista sociològic, hi ha un escrit important doncs, de l'Emili Bassols, el biòleg, doncs, que explica totes les espècies que hi ha doncs, de vertebrats doncs, a Sant Privat d'això, Antoni Casamitjana, que fa tots els ocells, sí. També hi ha una pinzellada doncs,
dels boscos, del tipus d'arbres que hi ha, de la climatologia, que sorprenentment, doncs, sobretot per part dels mitjans de comunicació i els polítics, doncs, està parlant molt de la crisi climàtica, que jo no sé el que la negui, però sí que, diguem-ne, que la pluja, que sembla que és una cosa més alarmant, que plou menys, doncs això, en el nostre cas no és veritat. Hi ha estadística de serveis meteorològics oficials a Sant Privat, és que continuem mantinguent els 1.000 litres per metre quadrat i any, doncs, de mitjana, i aquest any, a hores d'ara, ja passem a 1.050. És a dir que, d'alguna manera, el que sí que ha variat molt és l'augment que hi ha hagut de bosc, que ha crescut amb extensió i intensitat. S'ha menjat molta part d'aquestes feixes, que, per exemple, que ara no s'abandonen, però abans sí que es van abandonar, no sé el temps, i que llavors, doncs, aquests arbres, que aquest increment de massa arbrada fa que es vegi una part molt important de l'aigua que cau, i que per comptes de baixar pel riu i anar a l'aqüífer, doncs es queda el bosc mateix. I això, doncs, sí que s'ha d'anar controlant i s'ha de tornar a recuperar altre cop pastures i poder, doncs, tenir el bosc esclarissat, però que no sigui tan intens i que no hi hagi tanta planta. I per últim, Josep Maria, aquest dissabte precisament ja vau presentar el llibre. Em comentaves abans de començar l'entrevista que déu-n'hi-do la gent que va venir, una bona presentació, no? Un bon punt de partida d'aquest llibre. Sí, sí, van vendre, o sigui, més de 200 persones, doncs es van vendre, doncs, més de 100 llibres el dia mateix de la presentació, que fins i tot l'editor, l'Oliveres, doncs, va quedar bastant parat, perquè no sol ser freqüent, doncs, que assisteixi gaire gent a les presentacions de llibres, que normalment, doncs, són fins i tot una mica avorrides, i val a dir, amb crítica de gent del sector, doncs, que normalment, doncs, són una mica egocèntrics i que els escriptors no van a les presentacions d'altres escriptors, perquè amb la gent que hi ha, que té afició a escriure, doncs sembla que haurien de ser un èxit, i no ho és, hi ha aquesta part. I que, doncs, allà es van vendre i després es poden comprar ara, doncs, a Can Turó, el restaurant Can Turó de Sant Privat, a Can Callís, que venen embotits, i al restaurant Cala Carmelita. I d'aquí a Olot, doncs, hi ha la llibreria L'Isop i el Drac, que es poden comprar, perquè hem de donar facilitat a que la gent que el vulgui comprar, doncs, el pugui comprar. I que ja dic, té... Hi ha moltes coses que són generals del que va passar durant aquests anys, doncs, a Catalunya, des del món rural cap a migració, cap a la ciutat, i algunes coses particulars del mateix del poble. Però hi ha moltes coses que són generals, que poden tenir interès molt més enllà, doncs, del que s'han privat. És una mica com el programa Trenquem el Cuc, sí, tot i que es fa i que el fem des d'aquí, des d'Olot, doncs té una audiència, doncs, per tot Catalunya, perquè és viure experiències i coses, doncs, que afecten a moltíssima gent. Des d'aquí fem una crida, Trenquem el Cuc, sempre els dissabtes al matí, amb en Josep Maria, amb els preus agraris, i tots els col·laboradors, amb en Josep Guix al capdavant. Josep Maria, convidem tothom de que ens hagi vist aquesta entrevista a fullejar aquest llibre, sobretot a veure i conèixer la història de Sant Privat i el que comentaves, veure com ha canviat el municipi i, evidentment, conèixer testimonis que segurament són molt interessants. Gràcies per venir avui a la finestra, Josep Maria, i molt d'èxit amb aquest llibre, i tant de bo d'aquí un temps en facis un altre i t'animem a que vagis documentant aquesta història de la Vall d'en Bas, en aquest cas de Sant Privat. Gràcies per venir avui a la finestra. Molt bé, moltes gràcies, gràcies a vosaltres. Doncs fins aquí la finestra d'avui. Tornem demà amb més temes, avui tocant temes de casa nostra, de la terra, en concret amb aquest Sant Privat d'en Bas, la plana del Puigsecamp. Tornem demà aquí a la finestra d'Olot Televisió. Adéu-siau.